Màscares i polques surten de l'arxiu. L'any 2013, el grup de recerca Les músiques en les societats contemporànies, adscrit a la Facultat de Filosofia i Lletres de la Universitat Autònoma de Barcelona, va signar un conveni de col·laboració amb la Societat del Gran Teatre del Liceu. L'objectiu? Posar a l'abast de tothom el seu patrimoni documental, que cobreix 150 anys d'història, des de la fundació del Gran Teatre fins a la creació del consorci que actualment administra. Aquest patrimoni estava oblidat en caixes, que s'havien salvat miraculosament dels dos incendis que van cremar el teatre. Aquest patrimoni aplega documentació escrita de l'administració i direcció del teatre i també documentació gràfica dels programes de mà, escenografies, contractes dels cantants i, sobretot, un gran feix de partitures. 300 d'aquestes partitures són obres escrites expressament per ser interpretades anualment en els balls que s'organitzaven a la Sala Gran del Liceu que es feien durant les festes del Carnaval. Màscares i polques surten de l'arxiu és un projecte de micromecenatge promogut per la Universitat Autònoma de Barcelona per recuperar aquestes músiques que van sonar en els carnavals de Catalunya durant més de 100 anys. Sí, a tot Catalunya. Les melodies traspassaven les parets del Gran Teatre del Liceu i un cop havien sonat al teatre, aquestes danses feien ballar a tota Barcelona. Algunes d'aquestes sales són la Llotja, Sant Agustí Vell, la Societat Filarmònica, els Camps Elisis i fins i tot els saraus populars de la Patacada. Però encara més enllà, i és que a través d'orquestrines d'una quinzena de músics, el repertori viatjava en ciutats de Catalunya com ara Vilanova i la Geltrú, Sitges, Sabadell, Premià, Alella, Cassà de la Selva i en el que actualment són els barris de Barcelona com Sant Andreu del Palomar o Sants. A través d'aquestes composicions, el públic coneixia quines eren les modes que venien de París i de Viena, però també coneixia els músics catalans que adaptaven aquest model europeu. De fet, aquests compositors són els nostres Strauss, que en el seu moment van ser músics de gran volada i de prestigi i que actualment han quedat relegats en l'oblit. Una vegada redescobertes i catalogades, les partitures han estat digitalitzades i posades a l'abast de tothom. I ara volem que algunes d'elles es tornin a sentir i a ballar. Ens volem fer la idea de com eren aquells balls. Per això hem triat una vintena de peces variades. Xotis, balsets, americanes, focs, polques, mazurques... N'editarem les particelles per a una quinzena de músics i les enregistrarem. Després vindrà el concert final en directe, que voldríem que girés pels concerts i les festes populars del Carnestoltes el 2024. Però un ballable és per ballar. Els balls sempre han estat un espai òptim per les xafarderies a cau d'orella, els enamoraments, les murmuracions, i el nostre concert serà precisament això. No voldrem que ens quedem sentats a la cadira, sinó que la farem ballar. I per fer-ho possible, necessitem la vostra aportació, per petita que sigui. I així, de mica en mica, anirem omplint la pica. I us oferirem com a contrapartida les partitures, els enregistraments, el concert i el ball. Anoteu-vos la cita, perquè el Carnaval de 2024 la tornarem a ballar.